amb la colla del Segrer. El Segrer porta aquest diable. A veure... És un drac, sí, és un drac que es diu Foguet. Un drac, això és un drac. És un drac que es diu Foguet i és de l'escola El Segrer. Ara el mirarem. Quan anem al Bogotà el veiem bastant sovint. Exacte. Ens dona poc al queixal per l'hora de pensar a quina hora votar. Nosaltres som de l'escola del Segrer, que està al carrer Costa Rica, cantonada en Sant Antoni Maria Claret. Hi ha la participació molt expressa i voluntària i especial de l'alumnat, el professorat i els pares de l'escola, no? Sí, i tant. O sigui, el que tenim és el drac, que també va ser fet per l'escola i per famílies. I després tenim tota una colla, que són els alumnes i les alumnes de tercer, que porten amb les seves famílies. I nosaltres som la colla de tabalers, que acompanyem el drac. Els foguets. Som els foguets, perquè després del foc, després del foguet, venim Sí. A veure si alguna de les dues m'acompanya fins al drac. Va. Vinga, anem-hi. A veure, veiem els tabals. Comença aquí. El drac, a veure si anem per davant. Goital. Durant el correfoc treu foc, no? No, treu aigua. Treu aigua. Però com que estem en sequera, doncs ara no treu res. Val, ara estem en sequera. Ara no hi ha problema, no? No. Vale, d'acord. Vale. I aquesta... Aquesta és la alumna... Ramoneta. Eh? És la Ramoneta, també és una figura de l'escola del Segrer. Ah, molt bé, La Ramoneta. Bueno, doncs molt agraït, molt bon cercavila i molt bona festa major. Així que puc el membres de la vostra colla i un plaer, Moltes gràcies. Somriures aquí, dale. Tira una mica enrere. I contemplant el cercavila tenim a la rata de la Sagrera, la rata del Parc de les Rates. I a dintre tenim... Aquí tenim a dintre. El Biel, hola, què tal, Biel, com va? Escolta'm una cosa, què celebreu avui? De la Sagranina, els 20 anys! Moltes felicitats per ser de la colla, Vinga, ballar, va, demostra una mica. Posa't la rata. Vinga, ara, guapo, va, vinga, rateta meva. Rateta meva, adéu, digues adéu amb la rateta posada. Però posa-te-la. Adéu. Grallers de la colla de Diables i Geganters de la Sagrera.